Territori i Conselleria d'Administracions Públiques. Article 2. En els casos d'absència, malaltia o qualsevol altre impediment temporal a l'exercici del càrrec, el president ha de ser substituït pel vicepresident econòmic. Així com l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Si porteu o no complir legalment les obligacions del càrrec de conseller d'Agricultura, Medi Ambient i Territori del Govern de les Illes Balears en lleialtat a la llei. No, complir fidelment les obligacions del càrrec de vicepresident econòmic de promoció empresarial i ocupació del Govern de les Illes Balears, en lleialtat al rei, respectar el secret de les deliberacions del Consell de Govern i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears. El secret de les deliberacions del Consell de Govern i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears. I per concloure aquest acte, respetar el secreto de las deliberaciones del Consejo de Gobierno, guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como el Estatuto de Autonomía de las Islas Baleares. Senyora Carmen Castro i Candàssi, consellera de Salut, Família i Benestar Social. Jo, per la meva consciència i el meu no, complir fidelment les obligacions del càrrec de